Tengo que admitir que Mercedes no para un momento. Lo sé. Hace el trabajo de 4 personas. Sobre todo, ocuparse de los niños. Y de mí, que no soy nada fácil, lo reconozco. 3 comidas diarias, más algo especial cuando tenemos gente. Luego, la casa. Prácticamente siempre está en orden y desde luego no soy yo quien se ocupa de eso. Pero las camas están hechas, las camisas planchadas y cientos de cosas de las que ni siquiera me quiero enterar. Me pregunto si le queda tiempo para descansar algún rato. Estimades noies, benvingudes de nou. Sé que fa molt que no ens veiem i que potser ara no és el millor moment per trobar-nos, però us en recordeu fa temps que vam estar parlant sobre el procés lliure i el procés creatiu, aquell que es crea cada persona per entendre i desenvolupar diferents percepcions de l'ecofeminisme. Veritat? D'acord, doncs m'agradaria que vosaltres em transmetéssiu la inspiració, de la forma que vosaltres vulgueu, des del lloc on us sentiu més còmodes i menys pressionades, perquè jo vaig una mica perduda i m'he d'ordenar les idees i crec que vosaltres ho podeu fer molt bé. Bueno, el ecofeminismo no es más que un diálogo precisamente entre lo que plantea el movimiento ecologista y lo que plantea el movimiento feminista, ¿no? ¿Y cómo se cruzan? Se cruzan cuando pensamos en qué es lo que sostiene la vida, qué es lo necesario para mantener la vida humana y también el resto de vidas, pero la vida humana, ¿no? Es decir, cuando pensamos en cómo se sostiene la vida, en la sostenibilidad de la vida y nos damos cuenta de que hacen falta esas relaciones de codependencia y esas relaciones de interdependencia que han sido sostenidas históricamente y de forma muy invisibilizada, sobre todo por mujeres, nos encontramos con que hay un diálogo muy potente y desde mi punto de vista absolutamente necesario para entendernos mejor como especie y para comprender mejor cómo podemos recomponer modelos que ahora mismo le han declarado la guerra a la vida. Teva mare. La vida ens va donar la mare, mare que em vas donar la vida, on vaig beure de la teva llet fins viure a la teva terra i no vaig donar-te les gràcies. On sí, mira com la tracto, la que em va parir, alimentar i escalfar amb la seva pell. Mentre les mares lluiten entre el feminisme i la ecologia en un camí en què es creuen,
junts amb harmonia de la substància de la vida, lluitant amb el patriarcat i el capitalisme, intentant trencar els rols de gènere, espècie, ètnia i classe, jo no les permeto que les dones avortin l'amor i facin la guerra, de tan joves que són, sense pensar que aquestes coses s'hi queden a la sang per sempre. No les deixo parlar de la seva lluita, les callo. Però nosaltres com dones som persones, persones de la natura. Nosaltres i la terra som l'hereu de tot, on la terra té sentiments. Juntes som la unió de la vida. Nosaltres som les que fem la vida i juntes ho aconseguirem. En realitat, el meu únic objectiu de tot això era que vosaltres gaudíssiu de tot el procés i de com ho heu fet i sobretot que us veiéssiu i diguéssiu m'agrado perquè sóc jo de veritat. Noies, crec que ho heu aconseguit, així que moltes gràcies i fins al pròxim repte.